l'esquerra tenim l'edat, la nacionalitat i els anys que va ser el campió del món per una referència ràpida, no? Llavors, a sota de la foto, de la il·lustració, hi ha una referència a on va néixer, quan va viure, etc. I llavors, la part de la dreta, on tenim la biografia, una mica la seva infància, els seus inicis en els escacs, els encontres que va tenir al Campionat del Món, si va tenir alguna rivalitat, alguna referència en l'estil de joc, no? I això també el que va aportar i també, si s'esqueia, com va acabar la seva carrera. Perquè n'hi ha alguns, els més actuals, que encara estan jugant activament. I llavors, per exemple, aquí crec que hi ha uns punts que també es donen en d'altres llibres, que són aquests punts de les frases cèlebres, no? Que n'hi ha alguns jugadors que en tenen centenars, o sigui, són màquines, com Tal o Kasparov, i bé, està bé perquè solen ser gracioses, però també t'ensenyen alguna cosa, no? Són consells també, no? Que poden ser. Sí, eminentment il·lustratives, sens dubte. Exacte. I després també hi ha una altra secció, que és quan aquesta pàgina que es veu a la dreta, és una pestanya que es pot desplegar, i llavors aquí tens la solució. Ah, bueno, sí, perdó, sí, està. Un moment, que he tocat el que no devia. Ah, ja està, molt bé, sí. Doncs això que comentava, no? Quan desplegues, pots veure la solució en el problema de la pestanya aquesta, no? Que girem, i després també a sota hi ha alguna altra secció de 2-3, per cada campió són 2-3 frases, de curiositats, anècdotes sobre el mateix campió. Llavors, això seria l'estructura del llibre. Llavors, hi ha una altra cosa que crec que també va ser un gran encert, que no tenim la imatge, disculpeu, però que és que a la part del final del llibre van posar una cronologia perquè es pogués veure des de quan va començar el Campionat del Món a quan es va acabar, quan era campió del món cadascú i, a més també, marcant algunes fites històriques o alguns successos històrics, com la Primera i la Segona Guerra Mundial, l'arribada a la Lluna, per contextualitzar també on estaven. I això crec que també està bé perquè, sobretot, en el moment en què es van separar els dos campionats del món, allà hi ha un batibull de jugadors que diuen que clamen ser el campió del món, que a vegades costa, no? I vist així també està bé. Crec que va ser un encert per clarificar això, no? Sens dubte, un fris cronològic d'allò més interessant.